Curtmetratges Fallers 2009, al Localia Gandia. Sabeu què? Que m'han dit que esta nit té la presentació de la falla la xiqueta del tercer, que és reina de la falla. No digues. Ai, pues esperemos a veure-ho, no? Sí, així verem el tratge i tot. Saben com van tots. Perquè tenen... Fes el favor, vine, sí. Ai, bona nit. Bona nit, com esteu? De gran categoria. Ai, la xiqueta, que bonica. Que guapa! A veure, que guapa! Voleu veure el tratge? No, de la presentació no vull ensenyar el tratge. Fes el favor de ser el tratge que ha costat molts diners. A este es pa' qué, este es pa' qué. Va. Ai, que bonico, que precioso. Se nota que és bo, Ha costat molts diners, molts diners. Jo molt maco, El pare té que estar tot desvanit per a la xiqueta. Sí, desvanidíssim, estic fora de l'espai. Encara no m'has començat, home. Va, marujes... Home, si en després te cau la baba i tot. Baba ni babo, home. Per l'amor de Déu, Josep Antoni, ara no. Va. Davant de les veïnes, no. Calla, va, Paca, anem-ho. Anem-ho, xefa. Va, mireu per allà. Bona nit. I li vas dir que no peguen una cerveseta. Vinga, va, pugeu al cotxe, que estic ja fart de tantes... Espereu-me, Vinga, ara, tira, esta, che. Va. És que ajudar a pujar. Ara, damunt no puc comprar res. Estic gastant els diners en el tratge. Que a mi no m'agrada res. Quan és malícia. La crisi. El tratge, Josep Antoni, per l'amor de Déu. Calleu. Que és collons sempre i sempre en la merda de la publicitat, eh? Sempre així els cotxes, collons. Antoni, està Anem-ho. donant. No, mira. Perquè les veïnes coentes en la bata, el gos dels collons i segon. Home, on anem? On anem? Per on anem? On anem? Va, anem al museu, va, anem-ho. Va. Ja està bé. Che, quines hores, què tal? Quina hora és? Mare de Déu. Pues això, si és que ja faria mitja hora que té que estar així. Qui falta? Al sempre. Qui té que ser? Home, tot el dia... Ajuda! Tot el dia... Va, baixa! El tratge i estic fora del tratge. Deixa la xiqueta, deixa la xiqueta. No, home, no, que baixa ja enseguida, home. Va, tira, va, tu la piruleta i el piruló. Va, vaig a pagar el cotxe perquè si no... Ja està bé. Home, que no, vaig a fer una casalla. No begues casalla. Que sí. Josep Antoni, no begues casalla. Damunt en És la presentació de la teva filla i tens que estar ahí. La meva filla, però no sé ni si és meva la filla. Va, tira per allà, home, va, tira. Ben dins. Ja, ja. Si no, tenim que estar... Va, si és que... Mira quines puntilles més boniques! Gràcies, gràcies. Quin tratge! És horrible. Però, Juanes, espera i d'ara, home! Una eixida de casa. No sé, però és una poca vergonya trobar-la al cine més enguany. I el color? Que es pensen que està en no sé quan. Mare de Déu. Que vol mantenidor ara, que la vol mantenidor. Que es comença ja, home. Bona nit, fallers, falleres, amics tots. Dora, ets com una floreta, la més bonica de tota la conterna. I els seus pares, mireu-los, que contents estan. Han lluitat perquè la seva filla pugui ser per fi la màxima representant d'aquesta falla. Ja estic fart, sempre igual. Si ho faig a públic, em critiquen, com